Hola, som l'Antònia Montaner i l'Eva Goenaga i us venim a explicar el Festival FESC. Al programa del festival hi trobaràs un seguit d'activitats com tallers, gimcanes, jocs, per aprendre d'una manera divertida i lúdica què és l'economia solidària i com pots integrar-la a la teva quotidianitat. Música, activitats teatralitzades i una desfilada de roba sostenible. I també una exposició molt enriquidora, quan allò quotidià esdevé extraordinari. Busques una cooperativa de consum al teu barri? Vols participar en projectes d'habitatge cooperatiu a la teva comarca? T'agradaria formar part d'una associació de comerç just o t'interessen les finances ètiques? Celebra amb nosaltres l'economia solidària al Parc de l'Estació del Nord de Barcelona els dies 19 i 20 d'octubre. T'hi esperem!